Sí, miri, si la vaga és un èxit, el govern Zapatero rectificarà. I rectificarà com en rectificarà tots els governs. Va rectificar Felipe González, va rectificar Aznar, rectificarà Zapatero si la vaga és un èxit. I rectificarà perquè, a més, la seva política no és només injusta, és inútil. La reforma s'està aplicant des de fa uns mesos. I des de fa uns mesos el que tenim és més atur i més temporalitat. No està servint per generar ocupació. Serveix per una cosa, sí, perquè un empresari pugui acomiadar en 12 dies per any treballat i contracti la gent, sí, amb menys costos laborals. Això és el que serveix la vaga, la reforma laboral. I la vaga el que ha de servir és per evitar-ho. Per tant, rectificarà. Però és que és més. En Rodríguez Zapatero està demostrant tenir un tarannà molt poc democràtic. Em recorda aquell president, amb altres formes, sí, però em recorda aquell president que ens va portar una guerra al marge del que opinava la gent. I és que avui el país, la majoria del... En primer lloc, quan en Zapatero diu que dialogarà les pensions amb els sindicats, està mentint. I està mentint perquè va dir que dialogaria amb els sindicats la reforma laboral. I la reforma laboral va ser una imposició, retallant drets com mai i abaratint l'acomiadament com mai. Per tant, en Zapatero menteix i intenta despistar. En Zapatero no ha dialogat la reforma laboral i en Zapatero, si la vaga no va bé, no dialogarà res amb els sindicats. Imposarà allò que li manen els mercats, amb la contenció del dèficit, amb